ostentación, nada. Ahí tienen miles de personas que la acompañaban. Se celebran muchas manifestaciones, pues esta era una manifestación de fe, de fe, de fe, llevando bien alto al Cristo del Santísimo Cristo del Salvador, patrón del la fe de todo un pueblo que de forma muy sencilla, no hay ni peanas, ni andas, ni nada. Llevan, pasean a su Cristo, a su queridísimo Cristo del Salvador por las calles del Cabañal. Luego tendremos la oportunidad de ver un amplio reportaje y ser testigos de la devoción de un pueblo al Cristo del Salvador, su patrón, que es el alma del Cabañal. A una procesión que yo tengo un cariño enorme, enorme, enorme por la sencillez que tiene, pero porque es la expresión natural de la fe de un pueblo, de la devoción de un pueblo. No hay ni andas, ni peanas, ni nada. Es el pueblo, como una manifestación de lo que por ahí ahora hay, que pide una cosa u otra, no. Es el pueblo del Cabañal, el que lleva orgulloso a su Cristo, el que está al lado de su Cristo, el que le pide, el que le da gracia, el que de forma sencilla, silenciosa, le cuenta sus historias, la imagen que paran delante de los enfermos, de los mayores. No hay distancia, es Cristo, es la imagen del Cristo Salvador el que se acerca a todos los vecinos del Cabañal. Un año más estoy ayer en la procesión y un año más para mí es una gracia, unos minutos poder llevar sobre mis hombros la imagen del Santísimo Cristo del Salvador y sentirme como un vecino más de ese querido pueblo que es el Cabañal, en la Valencia marinera. Avui el poble del Cabanyal celebra la festivitat del seu patró, del volgut Santíssim Crist de Salvador. Centenars de persones l'acompanyaran per els carrers d'este poble mariner, d'esta part marinera de València. Una devoció de segles que està viva, molt viva, entre els veïns d'ací i de molta gent que d'altres llocs vol acompanyar al Santíssim Crist del Salvador. Vostè és la decana de la família, Sí, l'abuela. sí, l'abuela, jo soy l'abuela tota la vida devota d'ell. Té moltíssima devoció. Se monta. Ai, s'emociona i tot al parlar del Sí, senyor. Cristo. I l'acompanya la seva filla, la seva filla i la neta. meva neta, sí senyor. Això vol dir que la devoció s'està transmitint per tota la Per família. tota la família, per tota la família, tota la vida. El meu home mariner i mon pare tots. I tu continues en aquesta devoció? Sí, perquè com saben quasi és una tradició del poble mariner, tots tenim molta devoció al Cristo del Salvador, sempre ha sigut per nosaltres. I has transmitit també aquesta devoció? Els meus fills, ma filla, la major, un altre xiquet que també tinc de 17 Tu anys. quants anys tens? 26. I continues tenint devoció al Crist, una persona jove com tu? També. I de per avui tota la família unida, una part de la família, als peus del Santíssim Crist. Vostè és fill del Cabanyal i sempre està com a sacerdot acompanyant així al Salvador. Què és el Salvador així per al Cabanyal? El Salvador és algo més que una imatge. És una imatge sofrient, demostra ben clarament el que ha patit el Crist, però pel Cabanyal és més que una sèrie d'identitat. És una forma de ser... Mira, te dic una cosa, Julio. Les persones que no creuen en tot això, quan passa, se giren a mirar-lo. És una experiència de vida i de fe increïble. Ara és el prior de la Setmana Santa. Sap molt bé el sentiment del poble del Cabanyal, del poble mariner, al voltant del Santíssim Crist. El Santísimo Cristo del Salvador es la imagen referencial de todos estos poblados marítimos. Concentra la fe de muchas gentes y diríamos que esto es el atrio de los gentiles de estos poblados marítimos, donde a través de esta imagen pues la gente se acerca con su fe pequeña. Diríamos que es la fe del borde, del manto de Cristo, a Cristo Salvador, Cristo que cura nuestras heridas y salva nuestras enfermedades. Acaba de passar el Mocaor. El Mocaor. ¿Y qué fará ahora en el Mocaor? Guardarlo. El guardé, claro. Ese ya no se le toca, ahí se posa la mitad de noche y arreando. I tot l'any. I qualsevol moment vostè se'n recorda sempre de... O yo siempre. Además tengo una fotografías del Salvador de dos días que vuelva.
Què sents portat del Cristo ara, a punt d'eixir de l'església? Una emoció molt gran, tots els anys vinc, i és el més gran que n'hi ha en el Cabanyal, el Cristo del Salvador. N'hi ha molta devoció així al Santíssim Crist. Uy, moltíssima. És lo millor que te pot passar. Veure-lo eixir. És l'ànima, no?, d'ací del Cabanyal. Per supost, sense ell el Cabanyal no és el mateix. Vostè té molta devoció? Moltíssima, des de que tenia 6 anys. La primera vegada que me ficaren davant al Cristo. I de totes les edats, la devoció al Santíssim Crist de Salvador, per exemple, gent jove. Tu le tens molta devoció al Crist de Salvador? Jo sóc de tota la vida d'ací del Cabanyal, des de xicoteta, ma iaia, mon iaio, tots havem vingut a fer les festes, tant de la Verge Dolorosa com del Cristo Salvador, i avui pues, farà la novena, que menys que tots estiguem així. I el Santíssim Crist del Salvador ja va caminant per els carrers del seu poble, del Cabanyal. Content un any més, no?, de la quantitat de gent que n'hi ha per els carrers, sí. La veritat que sí, que cada vegada és més i la gent s'acudix a ell. I avui a banda acompanya l'oratge, tot. Sí, perquè la veritat és que estem tenint un estiu molt prolongat i que ajuda que la gent estigui al carrer i pugui acompanyar més còmodament. Acaba de tocar al Santíssim Crist, està plorant. És una emoció molt gran, no podem evitar-ho. Què sent quan està allà al costat del Santíssim? Pues com si totes les penes te se n'anaven. Centenars de persones acompanyen al Santíssim Crist darrere del Crist, com una manifestació de fe. Vostè està emocionada, eh? Pues sí, sempre. Què sent vostè per el Santíssim Crist? Pues amor, molt d'amor. I ja li han demanat per els homes molt, però no em tinc res. I acompanyant el Santíssim Crist, pues gent jove, que estàs fent fotografies i de tot, no? Sí, jo soc molt devot del Crist del Salvador des de xicotet. Tu eres d'ací del Cabanyal? Sí. I per a tu què és el Crist del Salvador? Molt important. I tot un personatge, Boro Llorer d'ací del Cabanyal. No n'hi ha acte que no estiga la llum o el so de Boro, però Boro, qui és per a un veí del Cabanyal? El Santíssim Crist del Salvador. Bueno, es nuestro patrón, es el Cristo del Salvador, es el patrón del Cabanyal. ¿Cuánta gente acompañando? Mucha, normalmente 1 kilómetro de gente lleva el Cristo. I de totes les edats, perquè així no n'hi ha distinció d'edat ni de res. Nada, ya verás que hay mucha juventud también y hay de todo. Tota la gent vol portar al Crist, tota la gent vol tocar al Crist. Això és difícil coordinar tota la gent. Pues sí, però com són molts anys ja d'experiència, pues entonces ja sabem cada un per on el té que portar i, per exemple, ara ve a ir darrere un senyor que vol portar-lo d'ací del cantó fins a l'altre cantó per davant de sa casa. Entonces, com jo conec ja tots els caràcters, ja sé quin d'això té que portar l'itinerari. Moltíssimes gràcies, tinc que donar les gràcies perquè sempre em deixa portar uns minuts que per a mi són meravellosos al Santíssim Crist. Moltíssimes gràcies. A vosaltres. Una festa que tots els fills de Cabanyal és el dia dels més senyalats de tot l'any. Pues sí, la veritat és que sí, que és un dia molt senyalat i
Sobretot per a mi, perquè el meu pare faltà tal dia com avui, en el dia del Cristo del Salvador. I segur que avui són molts records i molts sentiments. Per descomptat. Ai, l'han acostat al Crist así. Ay, el Señor que es libre de todo. ¿Y qué has sentido cuando lo has visto tan cerca? Uy, una pena grande. ¿Por qué? Porque sí, porque me da pena cuando la veo. Sí. Sí, me da pena cuando lo veo. Vostè, un home que sempre ha dedicat tot el seu temps al Santíssim Crist del Salvador. Què ha sentit avui quan han parat i l'ha tingut al costat? Ha sigut 50 anys d'esta, la imatge. I ara estic jubilat i ara tinc algunes dolents i no puc caminar, però me cansa molt. Bueno, però sí, el Crist, vostè no l'ha pogut acompanyar, però el Crist ha volgut visitar-lo. Què ha sentit vostè al veure que el Crist s'acostava? Pues mucha emoción. Acabes de deixar el Santíssim Crist. Què ha sentit els moments, els minuts que has portat al Crist? Pues mira, molta emoció, perquè jo soc portador d'un Cristo i sempre el Salvador és el Cristo del Grau i de tota la família de la meva dona. Molt content. Qué gran la devoció del pueblo del Cabanyal al seu Crist. Pues sí, es verdad, es una gran devoción que el pueblo siente de corazón y de verdad. Usted, que es párroco de los Sacros, donde se venera al Santísimo Cristo del Salvador, será testigo que en cualquier momento, en cualquier día, se acerca gente a ver al Cristo. Así es, en la capilla del Santísimo Cristo, cuando abrimos la iglesia, es un desfilar continuo. Uno a uno, en grupo, van a rezarle al Cristo. ¿Todo el año? Todo el año, todo el año. Es decir, es muy curioso que ver incluso que hay gente que antes de que cerremos la iglesia llega corriendo. Déjame ver al Cristo. ¡Viva! ¡Viva! ¡Viva lo mejor que tenemos y del Cabanyal! ¡Viva! Qué devoción del pueblo del Cabanyal, de nuestros queridos pobladores marítimos de la ciudad de Valencia, tiene a su patrón, al Santísimo Cristo del Salvador. Es el alma del Cabanyal. Bueno.